demanàvem actitud, demanàvem que a nivell defensiu l'equip estigués molt implicat, que anés amunt a apretar, i realment ha sigut així. Hi ha hagut molta agressivitat, el camp estava molt ràpid, la pluja, les ganes d'agradar, i ha sigut un partit molt intens, amb molta agressivitat, però bueno, maco, maco, perquè hi ha hagut ocasions també, i m'emporto la sensació de que estem fent una bona feina. La setmana ha sigut molt bona, i el partit també, a la segona part, s'ha trencat una mica amb els canvis, amb l'expulsió, però em quedo amb l'actitud de la gent, que ha sigut molt bona. Projecte, com dic jo, a mig termini, estem intentant crear les condicions perquè això sigui possible a mig termini, 2, 3, 4 anys. El club està treballant, està fent un equip de futur, recolzat en la gent que porta més anys a la plantilla, introduint gent jove que ve a sumar, a formar part del projecte, a tenir una oportunitat, i a veure si aquest any tenim una mica més de sort, de fortuna, i ens col·loquem una mica més a dalt, i a partir d'aquí anar creixent com a club, com a grup. I ja et dic, a mig termini ens agradaria posar-li igual a la tercera divisió, però a vegades no depèn d'un mateix, però sí, volem crear les condicions de treball, i el club està treballant molt bé en aquest sentit. Jo sí que me'n recordo quan vam parlar que la intenció era donar continuïtat al projecte que hi havia, consolidar la categoria, i sí, l'any passat es va fer, sí que va haver moments una mica més delicats durant la temporada, a l'inici de la segona volta, però bueno, ja et dic, es va reconduir la situació i la temporada va acabar molt bé, en una posició còmoda per nosaltres, i espero que aquest any també els hi vagi bé i que tant de bo estiguin una mica més amunt. L'Avià m'ha semblat un equip tècnicament bo, també, amb bona sortida de pilota, bones intencions. És un equip també molt nou, perquè canvien d'entrenador, han canviat molts jugadors, venien amb alguna baixa. M'ha semblat un equip que segur que estarà al grup 1 a dalt, com ha sigut aquest any. Diuen que és probablement la primera catalana del grup 2 més forta dels últims anys. Castelldefels, Sant Boià, Balaguer, els equips de Tarragona, hi ha molt bon grup, hi ha molt nivell, s'estan reforçant tots, i bueno, volem creure que l'Igualada també té pes, té nivell, té qualitat per estar lluitant, i esperem que estigui a dalt. Esperem tenir un millor inici, que generi dinàmica, i a veure si tenim un any més tranquil. Bien, la verdad que contento. Hemos 2 semanas entrenando y la conclusión hoy era un poco el trabajo físico. Veníamos con pocos jugadores, pocos cambios, y la verdad que bien. Hay que mejorar cositas, hay que seguir trabajando, pero defensivamente hemos estado bien, el trabajo del equipo ha estado muy bien, los jugadores han sacrificado y alguno que ya estaba al límite ha seguido trabajando, y bueno, para ser el primer partido la verdad que muy bien. Ha sido un partido, a lo mejor alguna entrada más alta de la cuenta, pero bueno, esto es fútbol y también es un partido de pretemporada. El árbitro también es complicado, porque tampoco se trata de expulsar a alguien en un partido de liga, a lo mejor se tiene que tener más cuidado. Pero sí que ha habido 2 o 3 entradas por parte de ellos, que no pasa nada, ¿no? Pero sí que bueno, a lo mejor, hostia, algún peligro de hacerse daño. Pero bueno, ha sido un partido de mucha intensidad, ellos han ido, nosotros hemos ido, es lo que dice el primer partido, mucha gente nueva, ellos su primer partido y todo el mundo quiere gustar y ganarse el sitio. O sea que, bueno, esto es fútbol y no hay ningún problema. Bueno, bien, a ver, sí que es verdad que pasas de juvenil a primer equipo, pero el nivel de juvenil división de honor es un nivel muy alto. Entonces, bueno, el trato a lo mejor hay que cambiar un poquito, pero lo demás, la verdad que bien, ¿no? Yo ya tenía muchas ganas de pasar un poquito a amateur, había tenido otros años la oportunidad, pero bueno, prefería quedarme aún en juveniles y seguir disfrutando de esta categoría de división, ¿no?, que es muy bonita, y la verdad que bien, no es que sea un cambio muy grande ni que tengas que cambiar nada, al final esto es fútbol y bien. Yo soy de Rubí y bueno, supongo que esto del fútbol te conoce todo el mundo, y bueno, pues un poco de un lado, de otro, al final tuve una llamada, bueno, 2 o 3 equipos y hablando, y al final, pues bueno, sí que es verdad que el míster del año pasado, Albert, lo conocía, y bueno, supongo que él también habló un poco por mí, y bueno, me llamaron, hablamos, y bueno, supongo que llegamos a un acuerdo y aquí estoy. El objetivo es trabajar cada semana bien e intentar ganar todos los partidos. Es así, tú llegas al partido y quieres ganarlo. A partir de ahí, un objetivo global es intentar quedar lo más arriba posible. Está claro que en primera tanda sube uno y promociona al segundo. Es difícil marcar un objetivo de subir. El año pasado había quedado cuarto, hizo una temporada
sensacional. Ha habido cambios y empezamos de cero. Entonces hay equipos, hostia, que han bajado de tercera, equipos que siguen, que están fuertes. Que... Y bueno, yo creo que tampoco es decir ningún favorito ni marcar un objetivo. Está claro que todo el mundo se quiere salvar y nuestro objetivo es salvarnos. Pero está claro que mientras más arriba estemos mucho mejor. Tenemos una pretemporada ya establecida y bueno, hoy sí que ha sido un poquito, pues nos faltaban 5 o 6 jugadores por temas de lesiones o alguno que estaba de vacaciones. Pero no la variamos. En teoría, si conseguimos que nadie se haga daño y poder seguir trabajando el plan que tenemos, no variamos nada y bueno, esperaremos que los jugadores que están fuera vengan y a ver cuándo podemos estar todos y trabajar algunas cositas más, que estando los que estamos, hoy éramos 16, con Marc que no ha podido jugar, con Torres que lo hemos cambiado los 20 minutos. Bueno, pues es lo que hay, adaptarnos y a ver si la semana que viene estamos todos y seguir trabajando. Vam començar dilluns, les sensacions sembla que són bastant bones, hem fet un grup humà bastant bo en cosa de 5 dies, portem molta càrrega de cames, però bueno, sembla que hem arribat el dissabte amb cames fresques per córrer. Bé, el canvi, bé, jo vaig marxar per culpa d'una gent que havia la directiva i penso que la gent que ha entrat ara està intentant fer un canvi amb aquest club, que és el que es mereix, que és intentar tornar a tercera, i amb el míster que estava l'any passat tenim molta confiança i crec que era el moment de canviar i tornar cap a casa. No, és un projecte que és a un plaç de 3-4 anys, que ojalà vingués abans, però que és un projecte a llarg plaç i que volem intentar amb la gent de casa, amb gent de propet de casa i categories inferiors i superiors, intentar fer un bloc confortable i que intentem assolir la tercera divisió. Una plantilla molt, molt compensada, no? Tenim gent a la banqueta, gent jove, gent molt dinàmica que ve del juvenil, d'anys de futbol base que no tenen absolutament res a veure i crec que estan fent el canvi que han de fer i crec que la gent que ha vingut de fora ens aportarà moltíssimes coses. La primera catalana sempre ha sigut una lliga molt competitiva, tots els equips no pots enfiar-te absolutament de ningú, la segona catalana és una lliga molt d'alts i baixos, els equips arriben a dalt i baixen molt i n'hi ha uns que pugen molt. Bueno, es nota que és el primer partit de temporada, estem cansats, però bueno, a poc anirem agafant ritme. Un equip que ha qualitat, bons jugadors i que suposo que farem una bona temporada. Bueno, vam baixar de categoria, llavors per jugar a la mateixa categoria que el Solsona, m'hagués quedat al Solsona, va sortir l'oportunitat d'anar a l'Avià i l'he aprofitat. Bueno, l'havia tingut a cadet, l'únic que al final no em va fer d'entrenador, però em va fitxar per al Jàbec de Terrassa. El primer objectiu és salvar-se i si després es pot fer alguna cosa més, doncs endavant. Bueno, intentarem fer el millor paper possible i si es pot pujar, doncs a pujar. Sí, a més, érem pocs jugadors avui, que hi ha molts lesionats i de vacances i hem fet el que hem pogut.